Hola, som el local de l'entitat Amics de Sant Cosme, que aquests dies, com veieu, bull d'activitat i té molts elements per tot arreu, perquè la gent de l'entitat estan preparant el pessebre vivent del Prat de Llobregat. Quan la revista municipal arribi a les vostres cases ja s'haurà celebrat el 7 i el 8 de desembre, però com que és una iniciativa comunitària que fa molt de Nadal a la ciutat, hem volgut venir a parlar amb ells i estem amb una de les seves principals responsables, que és la Carmen Mataró, coneguda com a Mamen per la gent de la ciutat, que ens explicarà una mica aquesta iniciativa, que gairebé ja té 20 anys. Com va començar? Hola, Beltrán. Doncs va començar el 2000. Va començar per un grup de persones que en principi van fer també amb la comunitat marista, van començar al voltant de l'església. Al tercer any ens van demanar una mica d'ajuda, no? Ens van dir, mira, necessitem ajuda, ens podeu ajudar, i nosaltres com a entitats, ja gairebé va ser el quart any, però ja van començar com a grup d'Amics de Sant Cosme i van començar el pessebre vivent del Prat. I en aquesta època us heu convertit pràcticament en una cita gairebé obligada del calendari de les festes de Nadal de la ciutat, no? Quanta gent participeu en el pessebre? Doncs el pessebre depèn de l'any. N'hi ha anys que puguem participar 100 persones, altres anys 150, d'altres 200, depèn també del tipus d'entitats que participen i els grups que participen. I rebeu milers de persones que s'apropen al Parc Nou, tant de la nostra ciutat com de fora, a veure la vostra activitat, no? Sí, cada any s'ha anat fent més gran, sense allò que no ho penses, i cada any t'hi trobes més persones que arriben a les portes del pessebre. I bueno, més o menys van arribant unes 15.000 persones l'any, que són 6 hores, 3 hores el dissabte i 3 hores el diumenge. A nosaltres ens interessava molt parlar d'aquesta iniciativa, especialment aquest any, que el lema del Nadal al Prat és Més Nadal amb tu, fem un Nadal més responsable, més sostenible, més local. Aquesta és una iniciativa molt local, no? Teniu moltes entitats, molts col·lectius que es volquen en el pessebre. Sí, el pessebre vivent sempre, el pessebre vivent del Prat sempre ha sigut local, sempre hem comptat amb totes les entitats del Prat, tothom ha tingut la possibilitat de participar en el pessebre, tant si fos una entitat com si fos un grup, fins i tot podien venir de fora, però sempre nosaltres ens agrada que vinguin de fora, però ens agrada treballar amb les persones, amb els veïns, amb els que estan al nostre costat, fins i tot perquè pensem que el pessebre vivent pot ser també una eina per la comunitat, perquè ja és una eina per la comunitat i s'ha d'enriquir amb les persones de la comunitat. Quin tipus d'entitats, per exemple, participen al... N'hi ha com unes 20 entitats més o menys cada any que participen cada any, i n'hi ha culturals, per exemple, n'hi ha... És que no em voldria deixar entitats, però n'hi ha de culturals, n'hi ha també de pagesos, en tenim, per exemple, la cooperativa agrícola del Prat, en tenim també els criadors de capó i potablava també d'aquí del Prat de Llobregat, també els ramaders, en tenim els ramaders que col·laboren, ens deixen els béns, vull dir que n'hi ha una mica tot tipus d'entitats que participen en el pessebre. I deies que no només feu un pessebre, feu comunitat. Sí, clar. La raó del pessebre vivent també va començar d'una manera per exemple, les persones grans que fa molts anys que van aprendre amb els seus pobles, amb les seves famílies, van aprendre treballs artesanals. Aquesta era la nostra idea, que ens poden ensenyar a les persones que ja han après a fer coses. Però també la nostra realitat és, n'hi ha nois joves que estan aprenent, que estan a l'escola, que estan als instituts, que estan aprenent audiovisuals, doncs podeu venir a fer un vídeo al pessebre si voleu, podeu fer pràctiques amb el pessebre, que esteu treballant al forja, feu ferros, es pot soldar, vull dir, què et saps fer i què vols aprendre a fer. I si vols, et pots apropar al pessebre i pots participar en el pessebre. Per què? Perquè així nutriràs el pessebre i també aprendràs tu i nutriràs tu també la teva formació. És a dir, pot ser inclús un espai de formació i m'imagino que també és un espai de trobada, de gent de perfils molt diversos, d'edats molt diverses, que comparteixen aquesta passió per fer això del pessebre vivent. Sí, doncs als diferents anys ens hem trobat que tant les famílies, n'hi ha persones que són de diferents edats, però també n'hi ha persones que són diferents entitats. El pessebre, quan treballes amb entitats, sembla que siguis, jo soc de la meva entitat, ens coneixem a nosaltres, que et dona la possibilitat també de treballar amb les altres entitats i conèixer les altres persones. Doncs ha sigut molt interessant, perquè el pessebre és l'organització del pessebre vivent i que jo comporta totes les persones i entitats que fan el pessebre vivent, que ens ha donat el poder
trobar-nos i conèixer les altres persones que normalment no estem amb elles, perquè no coincidim amb aquelles persones. I tant ens trobem que els joves poden ensenyar, perquè amb això de les noves tecnologies, el mòbil, ensenyen a les persones adultes quan diuen això com es fa, nen? I el nen ve i li ensenya, no? De la mateixa manera que una persona més adulta li pot ensenyar, per exemple, a fer un banc, no? Aquest banc s'ha fet aquí i doncs n'hi ha persones que no en sabien fer i aquest any doncs n'hi ha 2 persones que han après a treballar una mica la fusta. Vull dir que és interessant, podem compartir, que és el més important, i després fas persones, fas amics, estàs amb els teus veïns, que moltes vegades no t'hi trobes amb els teus veïns. Doncs aquí amb el passeig de veïns sí que et dona aquesta possibilitat. Deies que utilitzeu noves tecnologies, que hi ha jovent que li ensenya a la gent gran a utilitzar noves tecnologies. Com les feu servir per un pessebre vivent? Sí, les fem servir per fer difusió de l'acte del pessebre vivent. Surt a la revista del Prat, per exemple, a Cosmopolitan, també tenim algunes cosetes a Facebook i després una cosa important amb aquest any, és una novetat, que és que en comptes de fer el concurs fotogràfic de forma tradicional, ho farem també per Instagram. Aquesta és una de les novetats d'enguany, n'hi ha d'altres. Home, sempre n'hi ha novetats. Una de les novetats més importants que ens ha fet treballar molt ha sigut la muralla romana, és aquesta que n'hi ha aquí. Per què? Perquè amb el pessebre vivent, com ja sabem que ha canviat d'estructura, s'ha renovat, i hem perdut la muralla que teníem que feien servir nosaltres, que eren les tanques que n'hi havia davant de la porta del pessebre vivent. Com que no n'hi ha tanques, hem pensat, doncs farem una muralla perquè d'alguna manera farà força per poder sostenir la porta del pessebre vivent, l'entrada. Després, una de les novetats que també n'hi ha, que fem cada any també, que és la del teatre. La nostra il·lusió és amb els anys poder fer a poc un tipus de teatre en què puguin participar també diferents entitats o diferents grups, de la mateixa manera que també ho fa el reste del pessebre. Ja n'hi ha entitats que ja col·laboren amb nosaltres en molts anys, però volem treballar el que són les escenes itinerants, donar-li una miqueta de força. Per això aquest any tenim nous personatges. Deia abans que sou un molt bon exemple d'un Nadal més local, que és un dels valors que transmet la campanya de Nadal al Prat d'aquest 2019. També fomenta un Nadal més responsable i més sostenible. Vosaltres en sabeu molt d'això de sostenibilitat i reutilització, no? Des que vam començar amb el pessebre vivent sempre pensàvem que tot decorat que es fa en un any no ens podem desfer d'aquest decorat, sinó que és un decorat que ens té que servir per fer més gran el pessebre i per fer-lo servir l'any següent i l'altre. N'hi ha decorats que porten 18 anys amb nosaltres. Vull dir que intentem sempre fer servir els decorats, perquè és una creació de les persones que han participat aquest any. Aquest banc, per exemple, s'ha fet amb fusta de palers. Jo, quan ho trobo, ho veig i dic, sembla que no. Per mi m'agrada molt, ha quedat molt maco, però s'han fet a fusta de paler. Les taules també fem servir fustes de paler, podem fer servir cartró, però sempre n'hi ha fustes que també ens fan donacions d'allò que ja no fan servir i nosaltres ho fem servir amb el pessebre vivent. La idea és, si ho has pogut fer servir un any, ho pots fer servir l'altre any i no tens per què desfer-te d'aquelles coses que pots necessitar. S'ha de cuidar i de tindre una mica de respecte amb allò que tenim. Si algú veu i fins ara no s'havia apropat al pessebre, o potser s'hi havia apropat com a ciutadà però vol participar-hi també, on us pot trobar? Què ha de fer? Es pot posar en contacte amb nosaltres, com amb l'entitat Amics de Sant Cosme, sinó amb l'Ajuntament pot demanar informació, els hi posaran també en contacte amb nosaltres, no n'hi ha cap problema, només on és l'entitat Amics de Sant Cosme i amb què persones ens podem posar en contacte per poder participar en el pessebre. Fins i tot, n'hi ha persones que ens arriben dient, mami, a mi m'agradaria fer això amb el pessebre, el puc fer? Tinc una idea, el puc desenvolupar? Doncs perfecte. O n'hi ha altres que diuen, com puc ajudar, com puc participar? Doncs també, depèn de la persona i dels grups que s'apropen a nosaltres. Però sempre intentem, la idea és que el màxim de persones puguin participar en el pessebre. Perquè sempre una persona s'ha apropat a tu és perquè té alguna cosa a dir, no? Doncs ho pot dir aquí des de l'acte del pessebre vivent. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies i que tingueu una bona preparació del pessebre 2020. Bon Nadal i per molts anys. Moltes gràcies.